Hola, Margarita. ¿Tú sabes que los Reyes Magos son los padres? ¿Y tú sabías que tu madre es una puta? No et perdis els capítols de La Niña Repelente. ¿Qué dice? La policia municipal d'Olot torna a mostrar les seves queixes a la porta de l'Ajuntament de la ciutat per quarta setmana consecutiva. Farts de la sordesa d'alguns polítics municipals, els membres de la policia fan saber per escrit tot el que demanen, drets que, segons han explicat a la Nova TV, són totalment lícits. L'ho ha presentat després, eh? Sí. Per què no presentava el registre de l'entrada? Ja però com que ens sembla que ho que vam parlar amb vosaltres. Sí. L'alcalde no s'han enterat de l'interès interès del que havíem parlat amb vosaltres i que ell sembla que no recull, perquè vosaltres sí que ho recollir. Llegirem? Sí, llegeix. Ja diu que ho havíem de... No, sí, tinc clar que també de part de vols... Part de que ho diré per registre, jo li faré arribar. D'acord? Perfectament. Sí? D'acord, molt bé, gràcies. Estem realitzant unes jornades de treball, el qual cada vegada són més... Bueno, més, diguem-ho, esclaves, en aquest sentit, més que tot perquè bueno, estem tot el dia treballant, ens fan a més, estem en temps difícils perquè hi ha retallades, ja siguin del govern, de la Generalitat, però a part també el senyor cap de la policia i l'alcalde d'Olot, que bueno, ens estan retallant el que és en tema també d'horari laboral, que ens estan traient dies de festa. Ens han tret 6 dies d'assumptes propis des del govern, però nosaltres tenim un conveni vigent des de fa molts anys i exposa molt clarament que diu que hi ha una setmana per Setmana Santa i una per Nadal que la plantilla disposarà d'aquests dies de festa. Si ens treuen 6 dies d'assumptes propis, ja bueno, ens acatem a el que hi ha, per això no hi ha cap problema, el que sí que nosaltres tenim altres dies de festa durant l'any que durant aquests dies de Nadal sí que els podríem posar-los a dins d'aquesta setmana que tenim per conveni. No és així, el senyor cap ens presenta quadrants, el qual ens fa treballar aquests dies. A part d'això, som poca gent, perquè hi ha altres grups, grups de proximitat, suport logístic, sergents i el mateix cap, que aquests són els que no venen al cap de setmanes ni nocturnitat ni festius. Som els 4 de sempre, les 25 persones que estem escamot que venim tots aquests dies, i tampoc se'ns compensa com s'hauria de compensar. Però no només els membres del consistori olotí els han donat l'esquena. Segons varis membres del cos de la policia d'Olot, mitjans de comunicació com Olot Televisió o El Punt Diari tampoc fan ressò de les seves queixes. Aquí a Olot sabem el que hi ha. Hi ha TV Olot, Televisió de la Garrotxa. Venen aquí els plens. Se suposo que possiblement potser es van sentir molestos el dia del ple per part dels petards que es van tirar, que tampoc s'ha demostrat que hagi sigut la policia, perquè també hi havia 3 grups que es reivindicaven aquell dia per altres fets, però que a partir d'aquest fet bueno, sembla que se'ns han tancat la porta, ens han donat l'esquena i a partir d'ara surten uns comentaris que realment ningú d'aquí dins ni han dit diable al cap ni res per l'estil. Potser surt el comentari aquest pel fet de que el cap té altres situacions, ja siguin privades, que té un caire més o menys així, però seria l'altra versió, per exemple, bueno, el ser diaca, potser que hagi vingut el tema per aquesta part, però per part de la plantilla de la policia això del diable no és cosa nostra. Hi ha algú que es deu voler desprestigiar i no sé per què, o no valorar-nos com se'ns ha de valorar. Realment el que nosaltres fem és queixar-nos dels drets que tenim i ens pertoquen i sobretot no molestar ni perjudicar el ciutadà d'Olot, que realment és el que, de cara al que treballem nosaltres, a la persona que treballem i tractem dia a dia. Ara els tocarà esperar la resposta per part de l'Ajuntament d'Olot. Si el consistori no respon, la policia s'ha proposat anar per via judicial per demanar uns drets que per conveni vigent són els que els pertoca. ¿Tú sabes que los Reyes Magos son los padres? ¿Y tú sabías que tu madre es una puta? No et perdis els capítols de La Niña Repelente. ¿Qué dice?